Estem a Vilasominoticies i allà hi havia un gos i una nena de 7 anys i anàvem passejant el gos i llavors no hi havia voreres, va escapar, el gos va córrer, hi havia un cotxe, la va atropellar i sa mare va agafar un atac de cor de tant plorar. A continuació donem pas a la secció Cultura Popular. Hola, senyor. Què n'opina del ratenfanger? Bé, jo opino que el ratenfanger és un ser interessant, no?, per a aquesta societat. Sí. I ja està. El diumenge hi havia una nena i tota la seva família amb gossos i gats estem passejant els gossos, hi havia gats al seu costat i llavors hi havia molta neu en un bosc que era de nit i es va enfonsar la seva família. El nostre suport cap a la família. Secció de cuina. Avui a la secció de cuina recomanem Upper Crumble. Necessitarem una poma tallada, 1 quilogram de sucre, una cullera i un plat. Ara donem pas a la secció de temps. Demà farà una miqueta de boira i també plourà una mica. Moltes gràcies per aquí les notícies de Vilasomi i fins demà.